Després d'un dilluns post-eleccions de reflexió, amb diverses reunions i executives dels partits per analitzar els resultats de diumenge, aquest dimarts és dimarts d'inici de contactes. A Sandra Guaita, com a guanyadora de les eleccions i candidata de la llista més votada, li correspon encetar aquesta ronda de reunions. I aquest dimarts, segons han confirmat fonts de diversos partits a Canal Reus, s'han produït ja com a mínim dues reunions. Una amb Esquerra Republicana i una altra amb Ara Reus. Segons les mateixes fonts, aquests contactes han buscat confrontar programes electorals i projecte de ciutat. No són els únics contactes, però, que té previst fer Sandra Guaita, que aquest mateix dilluns assegurava a Canal Reus que té intenció de parlar amb tothom, menys amb Vox. Busquem opcions de governar la ciutat amb amplis consensos i, per tant, intentarem arribar a consensos amb tothom, més enllà dels 14, fins i tot. Volem construir una ciutat en gran i, per tant, per pensar en gran, has de ser un referent de tota la ciutadania. Per tant, com us deia al principi, no tots aquells que vulguin sumar per fer projecte de ciutat, per transformar la ciutat, per rellançar-la, nosaltres estem disposats a que s'assumin. I, a més, aquells grans projectes de ciutat, pensem que com més grups polítics hi siguem, molt millor, perquè representem més tota la ciutadania. Esquerra precisament assegura que està analitzant resultats, tot i que la seva candidata, Noemí Llauradó, no tanca les portes a buscar una alternativa al PSC i convertir-se en alcaldessa. Estem analitzant tots els resultats, i per tant totes les dades i tots els escenaris, i insisteixo en aquest valor de la prudència. Per tant, no em precipitaré, crec que no és bo ara precipitar-nos a l'hora de pronunciar-nos sobre exactament quines serien les variables, perquè ho estem explorant tot, i el que sí que tenim clar és que volem construir, però és evident que hem de mirar tots els escenaris possibles. Jo crec que això totes les forces polítiques ho estan fent. Esquerra, de fet, necessitaria un pacte a quatre per tombar a Guaita, un escenari poc plausible, però no impossible. Mentrestant, la candidata de Junts, Teresa Pallarès, ratifica el que ja va dir en campanya. Aposta per un govern sòlid, en majoria i amb garanties per tirar endavant la ciutat. Tampoc tanca la porta a cap escenari. Com sabeu, hi havia tres dones que ens posicionàvem i ningú s'ha amagat del discurs que teníem, no? També jo ho explicava, no? Que pensava que estava capacitada, que tenia il·lusió, que tenia ganes, vale? Els resultats han estat els que han estat i, per tant, ara, amb aquests resultats, hem de buscar la viabilitat, sobretot d'un govern estable. Jo crec que la clau de la governabilitat ha d'estar amb l'estabilitat, perquè crec que Reus està en uns moments de creixement i de futur que es mereix que aquest sigui un govern estable, ferm i que camini per la ciutat. És dimarts 30 de maig, no han passat ni 48 hores de les eleccions i aquests contactes són els primers de molts que vindran. La constitució de l'Ajuntament serà el pròxim 17 de juny i tampoc res obliga a que per aquesta data hi hagi un pacte per governar la ciutat. Les pròximes dues setmanes, amb tot, seran clau per dibuixar el futur de la ciutat. La convocatòria d'eleccions generals a l'Estat també és un factor que cal tenir en compte.